EBN Congress in Lleida. Fantastic experience, a lot of inspiration, a lot of ideas. People coming from all over the planet, from New Zealand, China, Taiwan, North America, Egypt, and of course from all over Europe, all over Spain, all over Catalonia. Centre Europeu d'Empreses i Innovació, que a Lleida existeix des de l'any 2006, s'ha concebut amb un criteri estrictament territorial. Una d'aquelles possibles diferències que existeixen a tots els CEIs d'arreu de l'Estat i també d'Europa, en els que a Lleida, més enllà d'un centre únic en el que es dona el servei a les empreses i als nous emprenedors, hem volgut bastir una xarxa territorial que porta a 12 centres distribuïts a les comarques de Lleida i amb un reflex i capacitat emprenedora de tots els lleidatans. Todo el Congreso va gira en torno a los jóvenes emprendedores y la incorporación de los jóvenes en la creación de empresas. Es una cosa importante y lo queremos potenciar porque creemos que hay una gran posibilidad de creación de empresas en ese en esa franja de una generación que se tiene que incorporar a su propio a gestionar su propio destino. La gent que es guanyarà la vida són els que seran capaços de fer les coses diferents, les coses noves, de tenir idees, d'innovar. I el principal obstacle que això passi és el sistema educatiu que els adults estem intentant imposar. El nou model econòmic que entre tots hem de reconstruir ha d'apostar per la innovació, per la internacionalització, però també pels nous i joves emprenedors. We'll be right back.